Hola, soc Maria Dolors Sàrries i us voldria aconsellar llibres per Sant Jordi. L'altre llibre que us vull recomanar és de la Margarita Aritzeta, La filla esborrada. Realment els llibres no caduquen, per tant no cal que mireu si és una novetat o no és una novetat. Jo penso que a qualsevol moment és bo per poder tenir un llibre com ara, per exemple, aquest que us explico, La filla esborrada, situada cap a l'any 1945, situa en un ambient rural on ens explica la història la situa amb uns maquis que estan allà en un bosc, i un personatge femení, la Laura, un nom molt poètic d'altra banda, i la història que viu aquesta Laura, filla d'una família benestant, i l'enamorament que ella té amb una persona que potser no li convé massa. És una novel·la tan ben escrita, vull dir, ho fa tan bé la Margarida, que jo us recomano aquest llibre, però us ho podria recomanar qualsevol altre. És un llibre on la música hi és des del primer moment, on ella descriu extraordinàriament bé tot, o sigui, des dels personatges als paisatges, on veus que hi ha uns símils preciosos, o sigui, costa tantíssim fer-ho bé, les descripcions, i que flueixin, i això ella ho aconsegueix. La filla esborrada, Margarita Aritzeta, de Capital Books.